La festa que es diu el Dia del Xai de Setcases persegueix fonamentalment dos objectius. El primer, purament dur, és el sentit turístic que li donem a la festa, donant-li un caire pedagògic perquè la gent s'ho passi bé, es distraigui tot el visitant que vingui per aquí. I l'altre objectiu és el fomentar, promocionar el xai de Setcases com a producte. Aquest segon objectiu té tres nivells. Un, potenciar el ramat de Setcases, que és l'últim que queda, quan s'havien comptat més de 30. Per tant, un avantatge pel pastor, i perquè això proliferi i en aquests temps de que falten a vegades llocs de treball, això és aquí hi ha muntanya per fer rebanyos i no es perdi. El segon, la carnisseria, que és única al poble, que és la que distribueix el xai. I la tercera, aquesta distribució del xai pels restaurants i els hotels, doncs és que arribi al turista, la tasti aquest producte de proximitat i per tant l'economia gastronòmica del poble i turística es desenvolupi. Ha vingut un esquilador professional que fa 15 anys que esquila i fa una tècnica que ve de Nova Zelanda, que permet esquilar l'ovella sense lligar-la, per tant redueix molt l'estrès per l'animal i bueno, més que res hem fet una mica de demostració, la gent ho ha pogut veure, han pogut després agafar la llana, rentar-la, fer tot el procés, com una mica coses de pagès que s'estan perdent, una mica explicar-les i poder-les veure i poder-les aprendre. Jo he vingut aquí a ensenyar-vos una mica el procés de la llana i com es treballa artesanalment. El que hem fet és esquilar les ovelles, hem rentat la llana, l'hem deixat assecar, jo ja portava llana neta i seca, llavors l'hem pentinada amb les pintes, que se'n diuen cardes, són els raspalls de cardar la llana, de pentinar. A partir d'aquí l'hem filat i a partir de filar-la després podem fer-ne jerseis, bufandes i el que la imaginació pugui donar, no? De recuperar una tradició, de fer un producte de quilòmetre zero, que se'n diu avui en dia, ecològic, i també d'ensenyar als nens aquesta integració que tenim amb la natura, és una mica pedagògic, que no sigui aquesta rapidesa immediata que hi ha avui en dia, que tot està fet, que tot és ja, i així veuen tot un procés llarg que poden arribar
a un producte final, però disfrutant del procés, no només a un resultat.